Hi ha algú que t'agradi, ara? Per què m'ho preguntes, això? Contesta. T'agrada la Cari, noi? Però què diu ara? Com vol que li agradi jo en Kazune? És veritat. M'agrada. La veritat és que no m'ho esperava que em costés tan poc fer-t'ho dir. Estic impressionat. Potser només t'ho he dit per fer-te callar. Què? Va, deixa mal. Tot teu. Ets la viva imatge del professor Cujo. No es pot negar. Els ulls, el nas, la boca, sou clavats al professor i tu. No en saps res de la meva vida. No em coneixes. No sóc el meu pare, jo. Home, ja ho sé, això. El teu pare em va salvar, li dec la vida. Què? Que li deus la vida? Aquest anell me'l va donar ell i t'asseguro que és molt important per mi. Si descobreixes alguna cosa, m'agradaria que m'ho diguessis. Sí, ja t'ho diré. Ai, venen cap aquí! Me n'he d'anar! O sigui que li agrado en Kazune. Però si sempre està enfadat, em fa mala cara i no para d'escridassar-me. I a més, li agrada la Himeka. Ostres, ostres, ostres! No pot ser! Però com el fa aquest quadre? Potser és alguna tècnica nova. Karin, què fas? Hola, Himeka. Et veig trista. Que et passa alguna cosa? Ui, no, tranquil·la, no em passa res. Vols dir? Jo diria que estàs amoïnada per alguna cosa. Deus tenir gana i per això estàs tan pensida. En Kazune! És en Kazune! Escolta, ara que ja hem acabat les classes, Sí? estàs lliure? Ai, és que vull anar a fer una cosa. Ah, sí? Hem quedat amb en Michiru per tornar junts a casa. Que sí, Michiru? Ho sento molt, I ens veurem. Perdona, que t'hagi enredat d'aquesta manera. Al contrari, per fi podem estar sols. Què? Me'n moria de ganes. Per què no m'ho deies abans, el que senties per mi? Ai! Es pot saber què fas, ara? Què faig? Fer-te un petó. Ai, espera't, per què me l'has de fer un petó? I tu m'ho preguntes si m'has demanat que t'acompanyés? Ai! He de reconèixer que no ho hauria dit mai, que t'agradés. Què? Deixa'm estar! T'equivoques! M'agrada un altre noi a mi! I qui és? En Kazune? No, en Kazune no! Doncs tinc una informació que potser t'interessa. Saps qui li agrada, Perquè encara que sembli mentida, li agrada a algú. I és una bona llàstima. Perquè a mi també m'agrada. En Kazune, vull dir. Què? A partir d'ara som rivals, tu i jo. Et desitjo molta sort. Adéu. Però... si em punxen no em troben sang.
És un anell normal, doncs? Que bé! No hi ha ningú! Ja ets aquí, que bé! No em facis aquestes rebudes que m'espantes! Quina mosca t'ha picat? Semblava que entressis d'amagat. Saps què passa? No, a la Sichan tampoc li puc explicar. Què passa? No passa res. No? Hola, Karin! Ja has arribat? Ai! Hola, Himeka. Que et passa alguna cosa? Una formiga blanca. Què? On l'has vist? Ai, les formigues blanques són molt amigues dels escarpats. Caram, que contenta que està, aquesta. Quin desastre! Com me la podré mirar a la cara ara, la Himeka? No sé què faria si aparegués en calçoner ara. Hola, Karin!